per arribar-hi. El soroll del cant i la natura va ser substituït pels càntics de guerra i pel piafar dels cavalls aràbics. Un grapat de llauradors i llauradores intentaren fer front al poderós exèrcit moro, tancant les portes del porxer de la Mare de Déu del Carme, decidits a lluitar fins la mort, per tal de defensar les seues famílies de l'abans maometà. Per altra banda, l'exèrcit moro arribava disposat a atacar, a enderrocar portes, murs i tot el que suposava el seu abans. La gent de la muralla del porxer de la Mare de Déu del Carme tremolava davant d'aquella aparició de soldats i de màquines de fer guerra. Conta la història que davant d'aquesta situació de risc extrem, alguns humils llauradors i llauradores es van omplir de coratge i van començar a donar ànims i força per a defensar allò que consideraven propi i seu. Un home fornit pel treball del camp i curtit pel sol i el vent de ponent arengava els seus companys amb aquestes paraules. Els exèrcits mometans per tot arreu la guerra i destrucció porten, intentant apropiar-se i establir-se en aquestes terres nostres. Però la risa i la mofa seran del cristià valent i atrevit si aquestes terres consigueixen prendre'ns. Pàtria, fe i religió pedrem, i de lliures com som, en esclaus ens convertirem. Però soldats, amics, això mai serà, abans morir que sóc un vir. Amb goig, el meu cor espera palpitant l'atordit moment de l'encarnissada lluita per les nostres terres i la religió, per els nostres fills i filles. Avui, valents i eloners i eloneres, al meu costat acudiu per defensar aquestes terres dels moros que ens les volen portar. Amb festes, alegries i timbals, els exèrcits mometans les seues decisions prenen per lluitar i vèncer-nos. Altiva es veu la seua mitja lluna que amb sinestres intencions als peus d'aquestos torreons amb pressa vol arribar i les seues murades voldran enderrocar. Els nostres pares i mares, els nostres fills i filles, les nostres dones, germans i germanes, si aquesta gent es vens, ai, llavors, les seues víctimes i esclaus seran. Aquest home valent i atrevit, mentre reunia els seus millors soldats i estudiava l'estratègia per defensar el seu poble, manà al sentinela que vigilara els moviments de l'exèrcit invasor. Passades unes quantes hores, l'exèrcit moro es troba davant de les muralles del poble cristià. El sentinela, al soroll de les armes i cavalls, despertat del somni al que havia sucumbit, i al veure el rostre de l'enemic, s'envalentonat, i sense cap por, increpar el moro d'aquesta manera. Ate el moro! Ate el cristià! Què supliques, moro barbut i atrevit? Parlamentar amb el teu capità. Els teus capitans, tal vegada, dintre d'un moment, vinguin a terra eixes murades que tan atrevidament defenseu. Nostre serà eixe merlet amb greix al vostre penó. Doncs a l'exèrcit moro ningú pot resistir-hi-a. No hi ha cap moro a Espanya que no cause terror als cristians. Maleït siga qui confiat s'atrevís la seua sang que ha escampat. Ai, de qui intenta posar la seua força, la nostra valentia. Per qualsevol lloc, la nostra espasa sap i sabrà vèncer. No tinc tanta pressa en conquerir aquest castell. Parleu amb el meu ambaixador, que és un home de gran valor. Armeu-vos d'una poca paciència, que en un moment el tindràs a ciutat. Intenta destorbar. Qui amb mi demana parlamentar? Veniu en so de pau? Guarde el cel al noble ambaixador cristià. Salut
al Maometà. No t'espantes ni tremores, al vore tot aquest grandiós exerci. Jo espantar-me i tremolar, ni amb 100 exèrcits com el teu. Bé, es veu que tens orgull i valentia, com s'espera d'un bon cristià. El que tinc és serenitat i paciència, per si cal lluitar i guanyar-vos. Molt m'alegra comprovar que l'embaixador dels cristians és valent i atrevit. Alà, benisca i sa terra vostra, que prompte serà la nostra. Encara que em vulgues per por, sàpigues, moro tossut, que hem nascut i ens hem criat entre verdes oliveres i esvels garrofers, que força i valor ens donen per alçar aquest trabuc que esclata moros per no em porto. Si de cas el vols provar, deixa de xerrameques i lluitem! Si amb les meues raons poguera convèncer una rendició pacífica i sincera, ai, quin premi més gran tindria de la meva gran senyora i califa. Guerrer i ambaixador, la vostra paraula vull escoltar abans que comencem a lluitar. Perquè ve cap dintre de la meva fe saber les teues intencions. Us he vist i admirat en 100 combats lluitar. Jo us he vist pelear com ambaixador i capitans esforçats. Sou la glòria d'aquesta comarca. Sou valents com el que més, però qui com a l'Àfrica llança contra Espanya tota la seva valenta gent. Àfrica continua vencent per tot arreu de les terres espanyoles. Tadí, Abderramán, Musa i Almansor causen desesperança i terror. Les viles, llocs i llogarets es rendeixen vassallatge. Fins i tot la valenta València ha baixat el cap somès al rei moro. Avui, Alà, amb els seus favors, ens torna la victòria i ens donarà per fi la glòria a tots els seus fills i servidors. Les claves, les vostres cristianes, que seran els pèls de les meves mares. Els xiquets, des del tresor, passaran al meu poder i amb el temps arribaran a ser la glòria de la mitja lluna. Les flames brillen per tot arreu. Caminem entre fogueres, cremem les vostres banderes. Sabrem, sobretot i per fi, vèncer. La vostra pàtria ja no existeix. Ja no tingueu un altar, ni terra on poder cavar una fossa pobra i trista on allí poder soterrar els morts que el meu poble provocarà entre els vostres encoratge i valentia. De 1000 pobles amb deshonor que ara subjectar i amb honor subjugar, sols resistís aquesta vida. Pregunteu, capitans, a tota la vostra gent, a qui el dol amb dolor oprimís, escolteu el que ploren i gemeguen demanant la pau i no la guerra. Però si obstinat en la defensa, el meu coratge intenta resistir. Jure per Alà, d'escala m'han de servir 1000 caps ensanguinats dels teus cristians si els has atrevit. Respongueu, capità, o tot seguit sucumbisca aquesta vida al poderiu de la califa. Ho trobareu, oberta per Déu del meu valor, i ahir se mateix jo, segura tomba de mort. Senyor, senyor, els vostres fills, pietat per ells! Silenci us demanen, i escolteu amb atenció el que un cristià a l'arrogància mora respon amb l'honor de protegir-vos. A vos, moro, que tan valentment i amb tanta audàcia sabeu lluitar. A vos, que de l'adversari l'honor sabeu apreciar. A vos, soldat i cavaller, aconselleu un guerrer que siga a fer un traïdor. Si un traïdor, ho viu al cel, que si tu me dius, jo us jure que sou per Déu el més vilatà de la terra. Jo, un traïdor, jo de la meva fe renegar, jo el meu castell entregar per humiliar-lo als vostres peus. Sens dubte us ho haveu cregut al trobar-me-vos així. Què esperàveu encontrar així? Un vil soldat i esclau rendit? Lluita avui amb els braus, amb els cristians de valor, i que sàpiga la vostra califa
que no animem esclaus per la pàtria i la religió, per el rei i per la fe, flotant dalt i bas veu aquesta ensenya d'Aragó. Si aconseguir-la voleu i arrencar-la desitgeu, o entre la runa la trobeu, o per Déu que morireu. I tu, poble meu, que el tremolar no fa molt així començaves, i pels teus fills ploraves disposat a capitular, veuràs en la injusta calma profanats els teus altars i saquejats els teus llars. Cristians, valencians, jaialoners, no tremoleu davant l'horror de servir i sortirans. Jureu, sóc un virací, o jureu defensar la fe que jo a vosaltres confia. Te quieren morir? Sí, sí, per la fe i per l'honor. Escolta el que ha dit el meu poble. Ara, torna i dis-li a la teva califa que si disposats ens trobarà a defensar les nostres terres. Morireu, braus guerrers, sang i foc per tot arreu, des del Campello fins l'Olleria, des de l'Arcà fins a Cairen. Soldats, valents i honors, mirant aquesta intrepidesa, creieu que puc aquest castell a l'exèrcit moro entregar? No, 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 que no, gratuïta per nostre Déu! Què us sembla, ambaixadora? La veu del meu poble valent. Ja la resposta teniu. Doncs així trobat a Déu, valencians amb honor i allaroners amb coratge. Guerra mort entre tu i jo, guerra mort al musulmà. Això us diuen uns capitans allaroners i que la seva causa la jutge Déu. L'orgull més advertís de la vostra sang espanyola he vist la resposta que la doneu a una captiu forta i poderosa. Bé conec els valencians que altiuen les seues mateixes penes i des de les seues pobres almenes alça l'orgull fins al cel. Guerra mort declareu, dos guerra mort us donaré i en por us convertiré i ses murades que tan atrevidament defenseu. Aquesta vila destrossada es veurà ja pels meus guerrers. Qui vos podrà salvar ja de la meva venjança i furor? En el vostre inútil valor, qui s'atreviu a invocar? El Déu de la terra i del cel que protegeix la nostra fe. La nostra causa és la de Déu. I qui des dos guanya, coronat el seu tion veurà. Si perdem els altars pel mor enderrocats i els temples incendiats, no ressonen els càntics de glòria. La benedicció del Crist per qualsevol lloc ens acompanyarà i per a Déu servirà d'altar el nostre cor viu i palpitant. Cristians, tots d'aquesta vida, guerrers meus, a lluitar i a morir, però abans de sucumbir, lluitem per a triomfar. Lluitem, doncs, capità, espasa contra espasa, bandera contra bandera, que ja la victòria espera pels seus esforços al moro. Mahoma, a pel creient, guerra al Crist i a la seva fe. Jo al sacríleg reballaré la sang sobre el seu front. Guerra! Guerra per la vila! A les armes, si el penó conduir per Aragó, venjança al moro vil. I a tu, ambaixador, per resposta portaràs els caps que veuràs botar al teu voltant ensanguinats. Per tu sentiré, ambaixador galant i atrevit. Més ho sentiré per tu, ambaixador galant, i barbut. En la lluita ens veurem, enmig del combat ens trobarem. En nom de la guerra, guerra al cristià. En nom de Déu, guerra, guerra al mometà. Cadenes d'esclaus col·locarem als cristians atrevits i valents. I a tu, poble fidel i treballador, esperança i valor per a vèncer l'invasor.